usa molt simple, quan jo vostè compàs, no té baix continu, no té un tub ahí que falla d'harmonia, que sempre fa una nota, simplement té un tub que és melòdic. Mira que fremoso, en esa indexen tu, grande y piadoso, por una mujer que había traído, o más de su café, de malenco lleno. Llengüeta simple. Per quin motiu? Per dos. Una és perquè és absolutament cilíndric. Veieu que el grall és cilíndric? Això vol dir que els còmics segur que no era una canya doble, era canya simple. I a més,